L'electricitat és un dels vectors energètics més importants que té la societat. La prova és que des del segle XIX l'ha anat desenvolupant paulatinament perquè és necessari per qualsevol estri o qualsevol equip, com podem veure en la nostra vida quotidiana. Després de la generació d'energia elèctrica és necessari transportar-la a molt alta tensió. Precisament per això existeixen aquestes instal·lacions, les subestacions, que el que fan és reduir la tensió molt alta a la que arriba l'energia a tensions més baixes per ja poder reportar fins als clients. Estem a la sala de màquines de la subestació d'Eixample. Aquí és on es redueix la tensió de 220.000 volts a 25.000. Aquí hi ha les màquines transformadores que ho fan per poder atensar-se als clients. Es tracta d'una subestació amb una tecnologia blindada, el qual permet reduir molt el seu tamany i en aquest cas, com podem veure, que estigui soterrada, el qual permet inquirir-la en el mig de la ciutat sense que tingui un impacte notable. Estamos en la Plaza Príncipe de Gerona, en el entorno de la subestación de Eixample, una subestación subterránea perfectamente integrada en el paisaje urbano. A partir del año 2008 se desarrollaron más de 30 kilómetros de circuito de media tensión para alimentar más de 44.000 clientes de los distritos de Horta Guinardó, Eixample, Gracia y San Martín.